Bueno, lo que estaba comentando antes es que el problema de era que la presa este retracte este... Us hem convocat avui així al pavelló perquè el que volíem era pues ensenyar que per fi tenim ja el nou tatami. Ara podreu veure les imatges, estem molt contents del resultat final. Com podeu veure, també ens acompanyen els presidents de les entitats que són els usuaris del tatami, m'acompanyen el president de Kickboxing, de Judo i de Kaiden, que són els que estan utilitzant, a més d'altres institucions en algun moment donat que me'l demanen. Era una actuació que teníem prevista des de fa any i mig, 2 anys. La veritat és que al final se'ns acaba retrasant perquè les característiques del tatami, de la sala que tenim, les empreses que havíem estat buscant no ens acaben de donar la garantia de que quedarà bé, de que poguera quedar ben enganxat. Finalment es va optar per una altra empresa, una empresa que ens ha costat un poc més de diners dels previstos, però el resultat, la veritat, és que és excel·lent i estem molt, molt, molt contents. A més, no s'ha canviat només la lona de dalt, sinó que s'han canviat també les bases de baix, perquè el tatami està composat per tres altures i s'ha acabat canviant tot, de tal forma que tenim un molt bon tatami. La veritat és que podem traure pit ara mateix del tatami i del resultat final, que ben segur ens podran explicar els presidents de les entitats, que són els que utilitzen aquest tatami, que l'anterior se l'havia amortitzat, més ja no se li podia treure ús. La veritat és que estava ja en unes condicions que hi havia que canviar-lo. Feia molts anys que el teníem i estem molt convençuts que aquest tatami, la veritat és que ens durarà, tenim tatami per a molt de temps. Jo, sense més, li dono la paraula, en aquest cas primer, a Ignacio, president del judo, i ens explicarà un poquet ells com ho veuen i què és el que fan així en el tatami. Moltes gràcies i esperem que tinguem tatami per a temps i que els usuaris tinguin content. El tatami ja era hora que l'haguem ficat a l'Ajuntament. Ha sigut una miqueta, com diu el consejal, una miqueta més car, però val la pena i suposo que hi haurà tatami per a temps. Dir-vos que està obert a tot el món també, que vulgui vindre a practicar-ho i a veure-ho, i uns dies de prova, o sigui, donarem una miqueta de publicitat amb l'esport, ja que són minoritaris, tant el judo com el jiu-jitsu, com el kickboxing, i per donar-li realçar aquests esports, i que la gent vingui a entrenar i a practicar, si és que li agrada. Res més. Enhorabona també i donar les gràcies a l'Ajuntament per l'esforç que ha fet i que sapiguéssim aprofitar amb la captació de gent perquè ho pugui practicar. Con lo que ha dicho mi compañero, pues me parece perfecto porque ya tocaba de que se arreglara el tatami porque estaba bastante mal, ya que tenía muchos baches y entonces pues los chicos tropezaban y se hacían daño algunos. Y nada, agradecer al Ayuntamiento lo que ha hecho por el pabellón, que es poner un tatami nuevo y nada, pues a ver si seguimos así, lo mantenemos y nada. Como han dicho todos mis compañeros, agradecer al Ayuntamiento el esfuerzo, lo que se ha hecho. Realmente nosotros ya lo hemos estrenado el martes, lo probamos. La verdad que muy bien, no hay ningún tipo de problema, la superficie dura y era importante evitar las lesiones, porque con otro tatami estaban muy separadas las colchonetas y a veces había gente que ponía mejor un dedo dentro, era peligroso. La verdad que agradecer al Ayuntamiento el esfuerzo que ha hecho y bueno, que nos dure a cuidarlo.